Doncs ja tenim la nostra bola preparada per renderitzar. Simplement, comentar-vos diverses coses en quant a aquest tema del renderitzat i de més. Això és viewport, sempre ho hem parlat. Recordeu el Subdivision Surface que ens donava l'opció, d'acord, de que afegir nivells, una quantitat de nivells al viewport i una altra quantitat de nivells al render, diferents. Val? En el viewport sempre estem parlant del que es veu aquí. Què passa amb el Blender? Utilitza un motor de render a temps real, és a dir, que ens permet fer una visualització del nostre objecte o de la nostra escena, val? Amb una quantitat més petita de samples, que és la manera que té l'ordinador de dir els càlculs que fa, val? Més petita que quan renderitzem, d'acord? Cosa important, per renderitzar F12, d'acord? I aquí comença a renderitzar. Fixeu-vos que aquí em surt els samples i em va dient quants n'està calculant o quants n'ha calculat i a quants ha d'arribar. Aquest és el meu número de samples per acabar el render, diguéssim. El meu ordinador és bastant ràpid, i això ho farà en menys d'un minut, una cosa així, vale? Això ho podem deixar. Si tenim clar això, aquí penso que he estat treballant sobre uns 1.000. En el render eren gairebé 4.100, d'acord? Fixeu-vos, ja està gairebé. Fixeu-vos la diferència entre un i l'altre. La quantitat de samples el que fa és aquest soroll que genera aquest brillo, aquest reflexe, aquí es veu molt més suavitzat, d'acord? Això és el que té calcular més. Fixeu-vos, ja ha acabat, 57 segons, és el que ha trigat, bueno, memòria, i també el pic de memòria que més ha necessitat o que més ha utilitzat, d'acord? Val, dit això, nosaltres com configurem el render? Segurament us vindrà amb aquest activat. 4 coses del tema render. Per un cantó, si bé aquest, l'Eevee és un motor de render que és més antic que el que jo tenia, que ara us explicaré, d'acord? Els Cycles, que és una meravella, i l'Eevee estava molt bé. És un motor de render que funciona d'una forma molt, molt ràpida també, val? Més que els Cycles. Ens dona una menor, diguéssim, resolució o qualitat, però funciona molt, molt i molt bé, d'acord? De moment no hi treballarem. Workbench és simplement per veure com es mouen els nostres elements si fos una escena animada, perquè no hagi d'estar molta estona carregant i calculant render. Aquí simplement amb tenir tota la pantalla en gris i veure com es mouen els elements i a més, doncs ens pot servir, d'acord? Això per una altra banda. I després l'últim, que és el Cycles, que és aquest, que és molt, molt potent, d'acord? Doncs aquest serà el que acabarem utilitzant. Aquí, coses a tenir en compte. Si teniu, toqueu, mireu, si teniu bona gràfica, una Nvidia, una cosa així, el GPU, Compute, serà més ràpid que el CPU. Si no, jo tampoc ho acabaria de tocar. El que li estic demanant amb el render, el que treballa és el processador. I aquí mai aprofitem la gràfica, i en canvi el Blender ens permet dir, escolta, no, jo vull que la meva gràfica, que és molt potent, la utilitzis per fer el càlcul, d'acord? Així que fixeu-vos, això depèn del vostre... Això ho podem parlar a classe quan m'ensenyeu quins ordinadors teniu i de més, vale? Aquí, només ara, per entrar en un petit... per donar una pinzellada sobre què és el render i de més, simplement vull que quedin clars dos conceptes. Un és viewport i l'altre és render, que és el mateix que vèiem en el modificador Subdivision Surface, d'acord? Una cosa són els samples els màxims samples de viewport i els màxims samples del render, d'acord?
Ho deixarem així, si no ho teniu així, ho poseu així i ho deixem per fer, val? Següent pas, jo ja tinc com vull, quina qualitat vull que el meu... Aquí hi ha LightPads, però de moment aquí podríem reajustar on volem que faci més càlculs i menys, però de moment no ens caldrà, val? Ara ens falta que quan jo li dono l'F12 que fem aquesta imatge. De totes maneres, si jo vinc aquí i trec la finestra de render, jo aquí puc venir i guardar la imatge, Save as, i ho puc guardar. Aquesta és una de les maneres, però la que hauríem d'aprendre en realitat és la següent. Just a sota de la finestra de la pestanya del render, d'acord, tenim diguéssim, la sortida, l'output. Fixeu-vos, és una càmera, la càmera és el render, la impressora és el que traiem, és l'output, d'acord? Aquí simplement ja el primer que ens apareix és el tamany, el deixarem així, a 1920 per 1080, això és el Full HD de tota la vida, bueno, de tota la vida no, però és el Full HD, d'acord? El senzill. Ho deixarem així, d'acord? Aquí vindria l'opció de quants frames per segon volem, no hi ha animació, per tant, ni això ni el frame range realment ens importa, d'acord? I saltarem a aquest apartat d'output, d'acord? Aquí triarem una carpeta dins del nostre ordinador, d'acord? Jo podria venir aquí a les sortides i, bueno, ho guardaria a qualsevol lloc, d'acord? Li poseu una sortida i aquí el format amb el que volem que ens guardi aquesta imatge. El PNG, fins i tot, aquí aniria bé, però com no tenim alfa en aquesta escena, doncs és una mica igual que sigui PNG, em refereixo. Podem guardar com a TIFF i aquests valors els podem deixar també tal qual, d'acord? Abans de que tireu render, de donar-li a l'F12, també volia que veiéssiu una coseta de les càmeres que no us he explicat abans, que estaria interessant, ja ho repassarem a classe, però estaria interessant que ho veiéssiu, d'acord? Si jo clico càmera, fixeu-vos què passa, que m'apareix aquesta icona i aquí tinc diverses cosetes per fer, val? Podem afegir profunditat de camp, ho farem, tocarem aquest arxiu, de moment no, d'acord? I també podem canviar el foco, perdó, aquí no, el foco de la nostra lent, d'acord? Ara és unes 50 mil·límetres, depèn del que ens interessi, d'acord? Si volem un ojo de pez, un angle més baix, més obert, o un angle més tancat, més llarg, d'acord? Però el que volia que veiéssiu era aquí, a Viewport Display, Viewport, tenim algunes coses que podem demanar-li a aquesta pantalla que us explicava, que ens ho ensenyi. La primera, per exemple, seria el tema del passepartout, d'acord? Si el volem més opac o menys, d'acord? Això depèn una mica de nosaltres mateixos, vale? També podríem decidir el size, però de moment jo ho deixaria així, simplement saber que aquí podem escollir l'opacitat del passepartout. I aquí, guies, d'acord? El golden ratio, d'acord? Per tenir una mica de referències, o diagonals i centres, o terços, d'acord? Aquesta regla, suposo que ja sabeu quina és, però és prou interessant. Jo he fet una mica ojo i està bastant centradeta, però bueno, es podria millorar. I poc més, d'acord? Ara sí, ja tenim una carpeta seleccionada del nostre render, ara si ho faré, jo ho deixaré a l'escriptori ara, d'acord? Li direm acceptar. I ara, quan li donem a l'F12, estarà una bona estona, depenent de l'ordinador, estarà una estona calculant i aquí acabarà ja el nostre render, d'acord? Així que, nois, ens veiem a la propera.